problema, de seguida l'atendré. No, I was speaking with another client. Passa res, Cruz. He estat pensant allò de l'oferta que t'han fet. I crec que seria interessant que l'agafessis. T'he fet una carta de recomanació. Perdona, Cruz, m'estàs despatxant? Em sap molt de greu, Diana. Però aquesta decisió no és cosa meva. Ets una trepa. A high degree title. Oh, yeah, of course. College. Spanish. Yes. Sí. Me hice confeccionar una levita larga con pantalón y chaleco, sombrero y corbata, calzobotas y hablo en voz baja y sorda para disimular el timbre de mujer. Mi lucha es dar voz a la verdad cristiana frente a tantas impurezas, como la incitación al pecado de Rita Hayworth Hilda. No, esta es la reunión de inicio para empezar a trabajar. Ahora quedamos para otra reunión cuando ya tengamos ideas para desarrollar. Bueno, la fecha de la próxima es mejor que la decidamos entre todos por chat de grupo o emails, ¿no? Para quedar todos, digo yo. Feina me faria en un hotel, però me fa més il·lusió quedar-me aquí. I ja saps que als hotels tendeixo a ficar-me en problemes. Encara me'n recordo de la cara del tio quan li van obrir la porta. No parava de dir, això és intolerable, intolerable. Bé, és que vam ser noviats una temporada. Una temporada curta, que van ser 3 mesos. Sí, com a molt. Però van ser intensos, i ens pixaven de riure. Clar, tenir un rotllet amb un gai deu fer tanta gràcia. Vaja, el deus morir de riure, sí. I com era el Nando de nou? La veritat és que va ser una època molt boja. Parlant de Nalba, què me pot dir d'ella, del seu caràcter? Jo només puc dir que Nalba era una dona molt fonera. Però no me negarà que venir a Songrial en la mentida de sa germana de na Laura no sigui un acte irresponsable. Se va equivocar i va demanar perdó. I va demanar perdó després d'intentar robar? Bé, gràcies, senyor mestre. Ha estat molt amable. D'acord. Ja tinc tota la informació que necessitava. Aquí hi ha el meu número, per si voleu afegir res a l'informe.